proposem una manera divertida de parlar de nosaltres, d'explicar com som i de quina manera resolem allò que ens passa. Vet aquí un conte, i un altre encara. Vet aquí 300 contes per veure si algú ens escolta o ens estima. Hi havia una vegada un pare i una mare que varen tenir un fillet petit, petitet, tan petitet era que no sé com el varen anomenar, però vet aquí que de mica en mica, esclar, els hi va anar creixent, i quan aquest noi va ser gran i se'n va voler anar de casa, els pares li varen dir: fill meu, sigues bo amb tothom, vulgues per tu el mateix que vols pels altres, sigues franc, parla bé, no t'enfadis amb els altres, escolta a tothom, i així d'aquesta manera, sent clar i català, tothom et tractarà bé, perquè tu has de sempre tractar bé en els altres. Hi havia una vegada un rei enfadat i tenia tota la raó d'estar enfadat. Sí, senyor, deia ell. Como son estas gentes, como son. Lo quieren todo para ellos, no reparten nunca nada. Y yo lo pido todo para España. Y ellos, cuando digo esto, dicen que ellos también quieren para ellos lo mismo que yo quiero para España. ¿Cómo que también con lo que tienen? Es que como son. Hi havia una vegada una dona que es deia, i es diu encara, Pilar Rahola, que després de regirar molts documents i de remiar una mica i de sentir força, va escriure un llibre. I és que en aquell llibre, la Pilar Rahola, hi va escriure, i va posar allò que un ministre li va dir a un rei. I justament era aquell rei que es queixava, i el ministre li va dir: ai, majestat, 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 i per no equivocar-me jo us ho llegiré, ¿No son catalanes los españoles? Pues devolvedles las garantías que les habéis arrebatado. Garantías que son suyas, que tienen derecho a usar de ellas porque las han conquistado con su sangre. Igualadlos a los demás españoles. Si no los queréis como españoles, levantad de allá vuestros reales. Ay, dejadlos, que para nada os necesitan, pero si siendo españoles los queréis esclavos. Si queréis continuar la política de aquel rey, Felipe V, sea a buena hora. Y sea por completo, amarradles a la mesa el cuchillo como hizo aquel rey. Encerradlos en un círculo de bronce. Y si esto no basta, sea Cataluña talada y destruida y sembrada de sal como la ciudad maldita, porque así, y solamente así, doblaréis su cerviz, porque así y solamente así venceréis su altivez, y así y solamente así domaréis su fiereza. Hi havia una vegada un noi que de ben petit havia sentit en els seus pares que havia de créixer sent bona persona, dient el que pensava, no molestant a ningú i sempre preguntant a veure què volien els altres. I així va créixer, i així va créixer. Però vet aquí que aquest noi, un cop ja va ser home, ja va ser gran, va sentir que el volien domar. Que el volien, no potser esclavitzar, però vaja, amb ell li ho semblava. I aleshores va pensar que allò no li agradava. I va pensar: saps què, jo d'aquí, com que jo vull ser i no vull pas que em canviïn, d'aquí me n'aniré. Però abans preguntaré a veure què volen fer els altres. I el rei li va dir: no preguntis, que a tu ningú t'ha preguntat res. Diu: no, però jo vull dir el que em sembla. No, que això no t'ho pregunto. Oh, però jo diré el que em sembla, encara que no m'ho pregunteu. No, això jo no t'ho pregunto ni vull que ho contestis. Oh, aquell rei no volia sentir-ne parlar de cap de les maneres. I aquell noi, i tots els altres a qui ell va parlar, doncs vet aquí que volien parlar, volien votar. Al capdavall, només volien dir el que pensaven. I aquell noi, vet aquí que va arribar un diumenge, en què va sortir de casa seva, es va llevar i va dir: jo he d'anar a votar, he de dir si vull o no vull ser com sóc, o si vull o no vull ser com em manen que sigui. I va sortir un diumenge a votar, content, amb un paper. Sí, votaré, aniré a votar, sí que ho faré. Sí, i se'n va anar cap allà on li havien dit que havia d'anar, i va votar. Si és igual el que surti, jo el que vull és poder votar.